Finalment, el cable de la península entrarà a Alcúdia per la badia de Pollença. Recordem que els veïnats volien que fos per la d'Alcúdia. Tocarà terra prop de la Victòria per aquesta zona coneguda com Sa Ferradura. Llavors, el dubte que queda en l'aire i que no resol el document publicat avui és saber quin serà el traçat final i si els veïnats seran escoltats o no. En tot moment, Ajuntament i Poble han defensat que no ha de passar prop d'habitatges. Els afectats són tant de Castelló com d'Alcúdia i els béns són tan particulars com públics, encara que la plataforma en contra del cable conserva l'esperança de poder influir en el traçat que quedi. No podria entrar a cap zona residencial ni a cap zona urbana, no passar a prop de cap vivenda i així tot anant per zones en fora de la part urbana, si en qualque moment el cable s'acosta a qualque vivenda, pues que li posin unes mesures de protecció i que la pantalla era 100% perquè el camp electromagnètic d'aquest cable no afecti a cap vivenda d'Alcúdia. És a dir, evitaria passar per Bonaire i, en canvi, travessaria una zona boscosa fins a la rotonda de Can Fumat. I llavors superaria una altra rotonda, la del Cavall, fins a entroncar amb l'enllaç viari, fins a l'Albufera de vora el Morterà, que és on hi ha l'estació a la qual s'ha de connectar el cable. Els veïnats, l'Ajuntament, el Govern i Red Elèctrica signaren el juliol un protocol per tal de conciliar totes les postures. Dia 7 d'octubre es tornen a reunir. El període d'al·legacions al projecte, tal com està publicat ara, acaba dia 21 de novembre.